vegada que parlo al micro. Doncs ja era hora. La veritat és que Ja era hora. no tinc de ficar així, aquí. Sí, vale. Jo soc Rosa Obiols, vinc del món del disseny, vaig estudiar els tres dissenys que havia a l'època, que era industrial, gràfic i interiorisme, i anava molt bé, però quan van aparèixer els ordinadors trobava a faltar embrutar-me les mans. La veritat, em vaig decepcionar molt, o sigui, disfrutava també, però faltava embrutar-me les mans i això. I després va passar allà el 2008, que va haver-hi crisis, va ser quan vaig començar a pintar el Tren d'Ou, una miqueta per casualitat. Vull dir, provant, primer feia el que podia, vaig trobar diverses persones que m'han fet de professors, vaig anar a Belles Arts a fer procediments pictòrics, vaig anar a l'escola de restauració a fer daurats i patejats, bueno, vaig fer el que vaig poder. I vaig començar a pintar quadrets, i un dia el Pep, que està per aquí, el Pep Gallec... Allà darrere. No, el Pep Gallec. Un dia em va dir això. Aquí, mira. Ell, a la nit de sopar a casa, em va dir això, hauries d'ensenyar-ho. I dic, bueno, potser sí. Això ja era el 2011. I va ser quan vaig començar a ensenyar-ho, amb fires medievals i fent alguna exposició i així. I allí, en acabat, vaig començar a donar classes amb aquella senyora allà darrere, la Teresa, a Tangram. Ella és propietària de Tangram, que és de Sarrià, i allà fem tallers els dimecres a la tarda i al Centre Mural fem tallers els dijous al dematí, que són molt diferents uns dels altres. Amb ella fan coses grans, així, tipus això que veieu aquí, i al Centre Mural fem coses més petites i temàtics cada trimestre. O sigui, cada trimestre fem una cosa diferent. El proper trimestre, que comença aquest dijous, no l'altre, em sembla, fem animals i caplletres del llibre de Kells. Aquest llibre de Kells és un llibre del poble de Kells d'Irlanda, que és de l'any 800, i hi ha unes miniatures petites així de caplletres precioses i animals que jo els busco amb els manuscrits, els faig grans i després en fem en paper, sobre paper en farem reproduccions, no? Aquí, sobre la fusta, veieu un color molt brillant. Algú s'ha sorprès dels colors aquests. Això és per la tècnica. La tècnica que utilitzem és la tècnica original de l'època. És pigments naturals, triturats molt fins, que és el que dona color. És la matèria que dona color. Tant si és, bueno, ara això és sobre fusta, però sobre paret, o sigui, jo faig reproduccions sobre de pintura mural, de retaules i de manuscrits, de les tres coses. I la tècnica és la mateixa, perquè és sobre fusta, no? En quart és els pigments naturals barrejat amb una emulsió del rovell de l'ou, que està barrejat amb aigua destil·lada i unes gotes de vinagre que fan conservant, que fa de conservant. I barrejat amb aigua, això fas una emulsió i ho barreges amb el pigment i ja està, vull dir que no té gaire secret, és saber-ho i és laboriós, això sí, però no costa, no és difícil, l'únic que és laboriós, no? I, bueno, queden aquests colors brillants i així, igual que les iglesias, que també eren... Vosaltres us imagineu l'època del segle XII, que no hi havia ni fotografies, no hi havia res, ni llibres, no hi havia res, i hi havia les iglesias fosques perquè no tenien gairebé finestres, amb espelmes allà, i totes aquestes estaven pintades completament, les iglesias estaven totes pintades de dalt a baix i totes amb escenes que els servia per cultivar la gent, o sigui, per explicar el que era el cristianisme o el que fos, o sigui, feien els seus rotllos allà. Jo no soc creient, però bueno, doncs feien les seves explicacions, però clar, amb la llum dels espelmes que es anava movent, aquest colorit i el fosc, doncs bueno, devia ser magnífic, jo penso, no ho sé. I bueno, ja està. En una sala que intenta fer realitat allò que tots voldríem, que tinguéssim nivell europeu, no? Doncs una miqueta és això, Europa, i ho sap bé la matèria, això és el que és normal, fer una cosa d'estar per casa, però amb molta qualitat i molt de talent. Per tant, la Rosa, una artista que fa més de 15 anys, que pinta i que es dedica a treballar aquestes tècniques i aquesta reinterpretació d'una pintura de fa 1000 anys. Per tant, si ha aguantat 1000 anys, imagineu-vos amb la tècnica d'aquell temps el que poden arribar a aguantar aquestes pintures. Per tant, qui sigui
capaç de dir em vull una per casa, que sàpiga que li durarà. Això és senyal de qualitat. Reviure una tècnica antiga vol dir investigar, vol dir pensar, vol dir coneixement, vol dir treballar-ho molt. En un moment, estem en l'era digital, que tots són imatges, tots són fotografies. Qui no hagi pogut anar, per exemple, a tots els museus que custodien aquestes obres d'art, aquestes meravelles, aquestes simulacions de teologia pràctica d'aquella època, ho ha vist només en fotografia. Avui en dia està de moda el mapping, fins i tot a Taüll, avui fan mappings, projeccions, però clar, fan projeccions de tal com algú s'afigura que era, i t'asseguro que no era projecció. Ho ha dit la Rosa, era la llum d'una espelma. Però aquí, en aquell temps, jo tampoc no soc agnòstic com tu, segurament, però va haver un filòsof, un pensador, un que va canviar moltes coses, que es deia Francesc, que va dir: tota la foscor del món no pot apagar la llum d'una espelma. En aquests moments, si se'ns en va la llum a l'era digital, què en farem, no? Tindrem espelmes, tindrem llibres de paper i tindrem les pintures de la Rosa.